Bestiari en un minut. El 18 de maig de l'any 2019 es va presentar el nou drac infantil del Cabrot del Vendrell, el Cabrot Petit. L'estrena d'aquesta figura, construïda per Dolors Sans, va permetre donar més protagonisme als nens i nenes dins de l'entitat. El president de l'associació explica què va suposar aquest canvi. Hola, sóc el Marc, president del Cabrot del Vendrell. Mireu, amb la creació de la colla infantil i la posterior arribada del Cabrot Petit vam crear un punt d'inflexió molt important a la nostra entitat. Heu de pensar que la massa social del Cabrot està al voltant de les 140 persones i d'aquestes 140 hi ha famílies que estan formades per entre 3 i 4 membres i per tant la gran majoria d'elles són nens i nenes que formen el puntal important de la nostra entitat. Fins llavors, fins abans de la creació de la colla infantil, molts d'aquests nens i nenes, degut a la llei del foc, no podien tirar i, per tant, havien d'anar a la batucada o a la tabalada. Què ens passava? Doncs que la majoria d'ells els anaven perdent pel camí. Teníem l'obligació moral de revertir aquesta situació de forma immediata, perquè finalment els nens són els que han de portar endavant el futur de la nostra entitat. L'any 2019, el 18 de maig, vam batejar el Cabrot Petit i amb el seu bateig formaven part de la colla 30 nens i nenes repartits per les diferents seccions de l'entitat petita. En aquest cas, els portants del drac, els que formaven part de les masses o de l'acompanyament pirotècnic i els que formaven part de la batucada o de la tabalada. Aquest any 2020 n'hem incorporat 10 més, per tant, arribaran a formar part d'aquesta colla infantil un total de 40 nens. Estem molt satisfets perquè creiem que vam acertar i de forma important creant aquesta colla infantil. I aquesta colla infantil ens hem vist amb l'obligació també d'anar-la potenciant durant aquest confinament que estem vivint a causa de la pandèmia del Covid-19. Juntament amb altres entitats del Vendrell, l'Àliga del Vendrell i els Gegants del Vendrell, hem dut a terme això que li diem nosaltres el concurs de cartells de la Festa Major 2020 del Vendrell des del punt de vista dels nens i nenes de la nostra entitat. Hem arribat a rebre molts vídeos per poder veure quin és el dia a dia dels nens, molts cartells de la Festa Major on ens pinten i ens fan veure quin és el seu punt de vista des del punt de vista dels nens i de les nenes, com seria la Festa Major 2020. Per tant, creiem que era molt important que la cultura no quedés aparcada en aquesta situació, creiem que era molt important incentivar i potenciar la nostra colla infantil i aquest concurs que hem fet, que finalment serà un concurs i aquesta iniciativa que hem dut a terme amb aquest cartell de la Festa Major 2020 ens ha donat molts resultats i hem fet que els nens no que la recuperin perquè no l'havien perdut, però sí que mantinguin la seva il·lusió per la nostra entitat, per la seva entitat i que quan tot això passi, que estem convençuts que serà molt aviat, ens tornarem a veure una altra vegada als carrers i places no només del Vendrell sinó d'arreu del país cremant com a ells els agrada.